Hola, sóc la Ruth, aquí a casa vivim la meva mare, el meu pare, jo i el Dif, la Nela i la Xiva. Era una tarda i tornava a casa d'estudiar i em vaig trobar a la Nela, al mig del carrer, en un pàrquing, en una capsa. Vam anar al CAC, van dir que es tenia que quedar allà, si no sortia ningú que la necessités, i aleshores vam dir que ja no es quedava. Aleshores la vam tornar a casa i fins ara, fa 9 anys. La Nela és una barreja de GPP, segons el que va comentar el veterinari, és entre Pitbull i American Stanford amb una altra raça de gos. La Nela per mi és tot. Tenim un vincle perquè des de ben petita, que tenia uns 2 mesos, ens van dir, doncs jo m'he dedicat a ella al 100% i hem creat un vincle que no podem viure l'una sense l'altra. L'únic moment que me n'adono que la Nela és un gos GPP és perquè quan estem passejant hi ha gent que canvia de cera, que ens fa una mica aquest lleig, o d'agafar i apartar els nens o agafar el seu gos i fer algun comentari. La Nela és molt carinyosa, molt mimosa, sempre està sobre teu, sempre t'ha de tocar, s'estira sobre teu i t'agafa com la cama, diguéssim. I amb el Dif i la Xiva es porten com germans, diguéssim, que a vegades s'enfaden una mica, però després comencen a donar molts petons i juguen, mengen tots el mateix plat. Amb els nens no hem tingut ningú problema, tampoc. Les meves nebodes juguen amb ella, li treuen la pilota de la boca, li tiren, es posen a sobre d'ella, li agafen la cua, l'orella i no hem tingut mai ningú problema. Al revés, sempre ella els dona petons i està molt contenta que vinguin a jugar amb ella. Si tingués que definir la Nela en 3 paraules, seria carinyosa, activa i... és activa quan sortim a fer les excursions, quan sap que toca jugar, quan estem disfrutant l'una de l'altra de la natura. Però a casa, en canvi, és molt tranquil·la, perquè em sembla que no hi hagi gos i està relaxada totalment. I la tercera paraula seria que és única per mi.